Un total de 15 municipis, 3 més que l'any passat, rebran enguany la Flama del Canigó el proper 23 de juny per poder encendre d'aquesta manera les fogueres de la nit de Sant Joan. Enguany a l'Alt Penedès hi participen 3 municipis més respecte a l'any passat: Subirats, Pacs i Santa Margarida i els Monjos. La flama entrarà per Torrelles de Foix, on serà rebuda a l'Ajuntament a les 2 del migdia i a 2:45 de la tarda pujarà fins al Santuari de Foix, on la recolliran membres del Centre Excursionista del Penedès per portar-la als municipis de la comarca. Jordi Parellada, president d'Òmnium a l'Alt Penedès, explicava que el recorregut és similar al de l'any passat perquè va funcionar molt bé. Aquest any tornem a fer un recorregut molt semblant, ho tenim molt pamat. Ens va funcionar perfecte en qüestions d'horaris i de distribució. Tots els municipis s'hi van sentir molt propers i molt agraïts i va funcionar de forma molt ben coordinada. I per tant aquest any tornem a repetir el que vam fer l'any passat, afegint aquests municipis que s'incorporen. La flama arribarà en cotxe fins a Gelida i en bicicleta fins a la muntanya de Sant Pau de Vilafranca. Des d'allà l'aniran a recollir caminaires de Pacs, les Cabanyes i els Monjos i els corredors per la terra, que la portaran a Vilafranca i a Moja. Un grup de ciclistes la portarà fins a la Granada, Sant Pau d'Ordal, Sant Sadurní d'Anoia, Torrelavit, Sant Pere de Riudevilles i Sant Quintí de Mediona, mentre que Olesa de Bonesvalls hi arribarà en cotxe des de Vilafranca. Cada un dels municipis prepara diverses celebracions. En el cas de Vilafranca, enguany l'organització va a càrrec de l'Associació de Veïns i Veïnes de Sant Julià. Parellada desvetllava que a la capital alpenedesenca hi haurà una cercavila pel barri que acabarà a la plaça de la Sardana. A Vilafranca també hi ha uns quants canvis. És l'Associació de Veïns del Sant Julià qui organitza tota la festa i els corredors vindran escoltats per la policia municipal fins a la Font dels Alls. I a partir de la Font dels Alls aniran acompanyant els corredors tota la gent que vulgui del barri o de Vilafranca i aniran recorrent el barri amb gralles, amb l'àliga petita del Sant Julià, amb diferents peces festives que tenen, fent un recorregut pel barri fins a arribar a la plaça de la Sardana. Una de les novetats d'aquesta edició també ha estat l'elaboració de tires grogues de desitjos que caldrà tirar a les fogueres perquè aquests es compleixin. Després, aquest any, hem introduït les tires de missatges de desitjos que a molts indrets es fan i que són els desitjos que la gent escriu i un cop s'encén la foguera es llencen a la foguera perquè es compleixin. És simbòlic, oi? Però bé, aquest any hem decidit introduir-ho i com que tenim molts desitjos, doncs ho farem. I si es compleixen, millor que... Des de l'organització calculen que hi participaran entre 1.500 i 2.000 persones.